Situada en lloc preferent, a la plaça del poble, la parròquia de Nostra Senyora dels Àngels va ser edificada a mitjan segle XVIII i va ser en substitució de l'anterior gòtica medieval, que, com sabem, va desaparèixer. Contemplada des de l'exterior, la seva presència és monumental. Ve reforçada per dos cúpules de teula valenciana, recentment restaurades. La façana destaca per l'austeritat ornamental, ja que l'espai decorat és molt reduït en proporció a la gran superfície llisa. L'única porta d'accés també resulta discreta, adintellada i flanquejada per dos pilastres d'estil toscà, decorades a la part superior amb un entaulament classicista envoltant la imatge de pedra de Nostra Senyora dels Àngels, que és la patrona titular. El campanar mesura 35 metres d'alçada i resta solitari perquè no es va poder finançar l'altra torre bessona que havia previst el projecte original. La hulla es va cobrir definitivament el 1861, però 5 anys després va ser derrocada per un vendaval. El campanar allotja 5 campanes: la grossa, la barracina, la valenciana, la ratxolera i la xicoteta, en funció de la seva ubicació. A l'altre extrem, l'espadanya allotjava una campaneta on es tocava al bat i al prec d'Àngelus. Estem a l'interior de l'església parroquial Nostra Senyora dels Àngels de Silla. I només entrar, la primera impressió que ens ve és la gran magnificència que té l'edifici, l'altura del sostre i la decoració austera que eixe sostre manté en contrast a l'ornamentació tan rebuscada dels retaules de les capelles laterals. Cal, com a detall interessant, podem parlar de les 2 columnes que hi ha a l'entrada, de base quadrada, capitell jònic, pintades de marmolina granate. Aquestes 2 columnes sostenen el cor, on estaven els cantors i l'orgue. Si tirem més endavant, per laterals, veurem unes baranes, que és un corredor que permet desplaçar-se per les parets des del cor al presbiteri. Una de les característiques també molt peculiars és la construcció de les capelles o altars laterals. Estan entre contraforts foradats que permeten l'accés pels laterals. El cos principal està format per 4 tramades, perfectament delimitades per unes pilastres rematades també en capitell jònic. Les pilastres són estriades. Eixa primera part del temple està un poc en contrast, com he dit abans, en el que és el creuer i el presbiteri, que està molt més recarregat ornamentalment i l'estil arquitectònic passa del neoclàssic a un tardobarroquisme, perquè cal dir també que totes les imatges i tota la talla de les capelles està a partir de l'any 39, perquè durant la Guerra Civil es varen incendiar les imatges i hi haguera moltes destrosses que es tingueren que subsanar a partir de 1939. D'ahir que aquests estils un poc no corresponen als del segle XVIII, que és quan es va edificar el temple. Concretament, l'any 1751, i va durar l'obra 22 anys.
A la part esquerra tenim la capella del baptisteri. No disposa d'altar ni de retaule, però mostra una pintura al fresc ocupant la totalitat. Allí apareix Jesús al riu Jordà quan és batejat pel Bautista. Passem ara a l'altar de Sant Josep. El retaule és de fusta natural, on 2 columnes emmarquen la imatge del sant, el qual sosté el Jesuset al braç mentre mostra la vara florida com a símbol de castedat. Ara estem davant de la capella de la Verge del Carme. El retaule també és de fusta natural i incorpora l'estructura neoclàssica de les columnes. La santa vist l'hàbit de l'ordre carmelita, amb un gran escapulari. Hem passat a l'altar de la Pietat. El retaule és de fusta policromada i impressiona pel seu color daurat intens, ressaltant el fons vermell del nínxol que allotja la imatge. A la zona superior destaca una pintura emmarcada amb gran delicadesa. Representa una escena del Via Crucis, quan la Mare de Déu contempla una de les caigudes de Jesús amb la creu. Uns metres més endavant estem en el retaule del creuer, que permaneix enllumenat directament per la cúpula i la vidrera superior. Està format per un gran armassonat de fusta natural, que ocupa la totalitat de la paret. El cos inferior està ocupat per un altar convencional, on destaca la Mare de Déu dels Àngels Jacent, vestida amb teixits originals. I distribuïts en diversos espais es troba la Verge del Rosari, el Cor de Jesús i Sant Sebastià, el més antic, el que alça la mà dreta. El cos superior del retaule vegem que mostra un exuberant treball de talla amb arquitectura clàssica, pintures i decoració barroca. Començant per la part dreta des de l'entrada del temple, vegem el retaule altar de la Puríssima. És de fusta, totalment daurada, però repetint en forma, tamany i estil el de la Verge del Carme, amb l'única diferència del daurat. La imatge apareix custodiada per 8 querubins revolant el seu nínxol. Entrem a l'altar de Sant Francisco Javier, que a diferència dels anteriors, tots els materials són d'obra i escaiola pintada de blanc. Era conegut com l'altar d'Esplaneix, ja que va ser costejat per esta família. Està presidit pel sant, amb l'hàbit de jesuïta i la creu a la mà. L'acompanyen a cada costat Sant Tarsici i Santa Teresa. Finalment, veurem l'altar de la Milagrosa. El retaule també és de fusta, que manté el seu color natural i torna a repetir l'esquema arquitectònic amb les ornamentacions tradicionals. Al fons del temple observem el retaule central de l'altar major. És d'estil renaixentista amb alguns elements barrocs. L'armassonat és de ferro i alabastre, amb diverses decoracions de fusta. El cos principal està format per 6 columnes estriades, decorades amb capitells i orles daurades. Destaquem el nínxol central de major capacitat, destinat a la Mare de Déu dels Àngels coronada.
El tercer cos, sostingut per dues columnes, allotja Sant Sebastià el Nou, el que aixeca la mà esquerra. Tot el conjunt està coronat amb un friso rectangular de marbre i al vèrtex superior veiem una al·legoria a l'Esperit Sant i sobre ell la gran creu que tot ho protegeix. Entrem ara en la capella de la Comunió. La capella va ser oberta per on estava el retaule del Crist. És una obra preciosista que impressiona per la qualitat de la decoració dels sostres. Està presidida per la imatge del Crist de Silla, que està en la creu i en forma jacent, i pel tabernacle on es guarden les formes incorruptes. Crida l'atenció la gran cúpula i les vidrieres policromades que donen llum al recinte. Estem en el creuer del temple. La planta del temple és de creu llatina, però els braços són pràcticament imperceptibles. La zona del presbiteri i del creuer està decorada, el sostre està decorat en les pintures de Vicente López. Vicente López va estar durant tot l'any 1800 treballant en l'església. Venia de Benifaió i es passa a Silla. Pinta les 4 petxines que fan de transició al sostre de la cúpula i pinta 3 targetons laterals. En la resta del temple, del sostre, n'hi ha altres targetons preparats que tenia que haver pintat. I la teoria és que se'n va cridat a la cort de Carles IV a Madrid. Per això no ho acaba. Però després, per investigacions, hem descobert que ell se'n va a Madrid el 1814. Vol dir que està 14 anys a València, però no acaba les pintures de Silla. Ahir ve la hipòtesi de que potser per falta de pressupost es van interrompre. De tota manera, no deixen de ser teories. I ara anem a explicar cadascuna de les pintures. Els motius de les pintures són una exaltació de la Verge, però també representa heroïnes del poble. Unes dones de gran bellesa implicades en la lluita del bé sobre el mal. Els dibuixos preparatoris els tenim a la Biblioteca Nacional. La primera pintura és la que està dalt del presbiteri, mirant al públic, i és la coronació de la Verge. És una composició en format rectangular, però amb el marc ovalat adaptant-se a la curvatura arquitectònica del sostre. Al centre del conjunt es situa la Verge de l'Assumpció, rebent la corona del Pare, de l'Esperit Sant, representat ací per un colom blanc, i del Fill, amb la creu de fusta que li porta l'àngel acompanyant. Per baix, 6 querubins li ofrenen flors revolant sobre els núvols.
El dibuix desprèn una forta lluminositat i les figures guarden una perfecta simetria, donant sensació de moviment i vivesa. A les petxines que formen la transició geomètrica cap al cercle de la bòveda apareixen 4 pintures de tamany triangular, emmarcades amb amples cenefes de lleceria blanca. La primera és Judit, una jueva de gran bellesa que conviu amb Holofernes, un guerrer assiri que havia ocupat Israel. I mentre ell dormia, li talla el cap, aixecant-lo en senyal de victòria. La següent petxina representa Ester, que apareix sostinguda per 2 de les seues doncelles en desmaiar-se davant d'Artajerjes, el rei de Pèrsia, quan li demanava pietat per al seu poble. En la quarta, Raquel és la figura central. Porta a les mans un atifell per omplir aigua i la vara de conduir les ovelles del seu pare. En l'escena també apareix Jacob, retirant la pedra del pou, i darrere d'ella els pastors, representats amb figura de dona. A la part inferior, 3 borreguers pugen l'escala disposats a beure. En la següent escena, Dèbora, esposa de Lapidot, jutgessa i profetessa d'Israel, apareix asseguda baix de la palmera amb el casc al cap i cuirassa al pit. A la mà esquerra sosté el llibre sagrat i amb la dreta ostenta el bastó que simbolitza el poder de la justícia. Rematant el retaule del presbiteri, tenim la composició rectangular anomenada Déu transforma en serp el bastó de Moisès. Relata el moment en què se li encarrega la direcció del poble d'Israel. La composició apareix enllumenada per la flama i a la dreta, la foscor de la nit resta atenuada per la blanca figura dels corders. I finalment, a l'entrada de la capella, observem una altra pintura rectangular que representa David en la font de Betlem. Burlant els filisteus que havien ocupat Betlem, 4 soldats li porten aigua de la font per complir el seu desig. Però no la veu, perquè l'ofrena a Déu vessant-la al terra. En l'escena, David és la figura central portant a la mà el cànter. Des d'esta posició privilegiada, on es contempla tota la volumetria i la magnitud del nostre temple, posem fi a la visita. Una visita que la intenció ha sigut donar a conèixer, posar en valor
un patrimoni artístic, arquitectònic, històric i cultural que tenim en el nostre poble. És un bé comú que tenim tots l'obligació de conservar i de difondre i de respectar, perquè l'església de la parròquia de Silla és una joia que molta gent no sap donar-li el valor que té.